8 mesos, i és el temps que Pedro, de 18 anys, està en el programa de neurorehabilitació de l'Hospital València al Mar. Va ser víctima d'un accident de trànsit fa prop d'un any que quasi li costa la vida. Ara el seu esforç es concentra a recuperar les capacitats perdudes. Aún no como. O sea, aún tengo la peguista. Y antes estaba a 39 kilos y ahora estoy ya a 64, creo, así. Els accidents de trànsit provoquen 7 de cada 10 lesions greus en cap i columna amb seqüeles físiques i psíquiques. Un programa de neurorehabilitació multidisciplinar permet recuperarse el 40% dels afectats. Los accidentes de tráfico, en la gran mayoría de ellos, se afecta también lo que es el funcionamiento del cerebro y eso conlleva problemas en la forma de ser de la persona y la forma de relacionarse de estas personas con los demás. Per a Pedro, el millor és que ningú es trobe en el seu lloc. Si has bebido y te vas una noche por allí, porque una cosa es que te fastidies tú, porque tú lo quieres. Otra cosa es fastidiar a otros, fastidiar la vida de otra gente. Cada any ingressen 35.000 persones amb traumatisme craneoencefàlic a Espanya.